Soc Sabrina Grau. L'any passat també vaig graduar en la Universitat Politècnica de València, en el campus de Gandia, de gestió turística. Actualment estic treballant com a jefa de booking i producte en roomsday.com, una agència de viatges online de Gandia. Vaig entrar a treballar en aquesta agència arrel de que vaig començar a fer les meves pràctiques en el segon curs i bueno, vaig anar acabant de formar-me i posant en pràctica tots els conceptes que havia après en aquesta universitat. Sobretot, una persona que a dia d'avui és titulada i que està sense feina, jo li aconsello que comence per fer pràctiques. Les pràctiques són molt importants per adentrar-te en el que és en el món laboral. I sobretot no deixar mai d'estudiar i sobretot d'investigar, no?, en el camp que realment t'agrada de lo que és la gestió turística.